Bona tarda, benvinguts a l'última activitat d'aquest curs a l'Escola Europea d'Humanitats. Espero que ens retrobem a finals de setembre per seguir amb les tradicions de la casa. Bé, avui el tema és potser una mica a la vegada particular i calent. El vivim cada dia, és la nostra experiència nova, la nostra relació amb el ciberespai. Amb el títol hi hem posat Amb cos o sense, què fa el ciberespai amb el nostre cos i la nostra ment, no? Per parlar d'aquest tema, que jo entenc que em sembla que és un dels temes claus del moment que ens ve, perquè és difícil trobar el to exacte entre això que entenem nosaltres, que és la persona humana, i les mutacions tecnològiques que ens estan caient sobre nosaltres i que al mateix temps tampoc s'ha de caure amb la tentació d'una mica, diguem-ne, anticientifista i antitecnològica, perquè d'avanços tecnològics n'hem tingut molts, no els hem acabat dominant tots, però sí que alguns els hem conduït bé i altres malament. Però, en tot cas, el que em sembla que és interessant de la reflexió d'avui, i que per això em va semblar que l'Imma Monsó era la persona adequada per fer-ho, és veure això, senzillament, després de que la humanitat va acabar entenent que nosaltres, per molt que parlem de cos, de ment i de cervell, no sé quantes coses, el que som finalment és un cos. De cop resulta que ens el compliquen, aquest cos, i ens hi volen començar a enxufar coses que no sabem ben bé on comencem i on acabem. I, per tant, em sembla que una reflexió d'aquesta mena, feta des d'una perspectiva realment humanista, d'una persona que per la seva condició a la vegada d'escriptora, de professora molts anys, ara ja no, a l'Institut de Rubí, d'escriptora amb el sentit més ampli de registres diversos i variats, encara que la novel·la sigui el terreny en el que és reconeguda, em semblava que era, per la seva manera d'aproximar-se, el que jo diria, d'alguna manera, la relació de les persones amb nosaltres mateixos, o la relació que ens fa a nosaltres mateixos a base de relacionar-nos amb els altres i amb el món. Una mica, jo tinc la Imma Monsó, una de les coses que m'interessa és que em resulta familiar una tradició que per mi és important, que és la tradició montanyana, i d'alguna manera m'hi porta, i per tant em sembla que és una manera d'aproximar-se, que és la manera més potent que té el que podríem dir genèricament l'humanisme avui, per parlar d'aquestes situacions que ens desborden, que les hem d'assumir i que les hem de ser capaços de llegir amb convicció i sense prejudicis a la vegada. Bé, ja tindrem temps d'anar-ne parlant. De passada us he estat dient qui és la Imma Monsó, que tots coneixeu. Segur que molts heu llegit algunes de les seves novel·les, i des del començament, amb No se sap mai, o amb Com més vacances, fins a les més recents, com La dona veloç, que va ser un premi Ramon Llull. Doncs bé, em sembla que no cal que us la presenti més ja, li dono la paraula, com sempre ella parlarà el temps que calgui, i després començarem la conversa ella i jo, i després ja us hi anireu incorporant. Moltes gràcies per estar aquí, Imma, gràcies per haver acceptat la invitació, i anem-hi. Gràcies, Josep. Bona tarda. Bé, jo no sóc exactament una acadèmica ni una intel·lectual i em reivindico sobretot com una escriptora de ficció, i tampoc penso que els escriptors de ficció puguin parlar de qualsevol tema. Aleshores, us diré una mica, per començar, què em va portar a interessar-me per aquest tema. Jo estava acabant una novel·la que portava per títol La nosa, que després, quan va arribar la pandèmia, es va quedar inacabada. El protagonista de La nosa vivia tancat en una habitació i en tenia prou amb els seus 8 metres quadrats. Allà ho feia tot, portava el seu negoci, sopava, dinava, comprava, en fi, feia tota la resta. Òbviament no hauria estat possible sense pensar en el que fem amb la xarxa i amb els ordinadors. Per tant, ja us podeu imaginar a què feia referència el títol.
La nosa era, òbviament, el cos que s'obre, que acabes pràcticament que no el sents. De fet, jo mateixa patia un procés paral·lel, m'havia trencat una cama i encara estava més confinada del que estic habitualment. I jo sempre intento posar-me al màxim a la pell dels meus personatges i, en fi, la cama trencada suposo que va ajudar bastant, o potser me la vaig trencar per posar-me a la pell, tampoc se sap molt bé això. Però paral·lelament a aquest desig de prescindir del cos, que tenia moltes parts positives i apassionants, també hi havia una autoconsciència del malestar que provocava aquesta mena d'aïllament. Bé, el cas és que llavors va arribar la pandèmia i el meu desig d'autoconfinar-me es va esfumar. Ja no en tenia aquell desig d'estar tancada perquè amb la prohibició va tornar el desig de sortir. El cas és que, diguéssim, la novel·la va quedar inacabada perquè sense aquest desig no podia jo estar, no tenia ja afinitat amb el meu personatge, potser li vindrà algun dia una etapa més propícia, però en tot cas estic en un altre projecte. Sense el desig de confinament, doncs el personatge de moment va quedar estancat. Durant tot aquest temps de la novel·la, però també molt abans, la meva atenció i les meves lectures estaven centrades en aquesta qüestió, què passa amb el nostre cos en relació als dispositius digitals, i és una qüestió que, de fet, ja molt abans em fascinava la qüestió i em pertorbava. Us explico dues anècdotes, així lleugeres, dues escenes, més ben dit. La primera és de fa 22 o 23 anys, i la segona és molt recent. Fa uns 20 anys havia quedat amb dues amigues a la tarda per parlar en un bar i les dues van venir amb els seus dos fills adolescents, devien tenir 12, 13, 14 anys, no recordo bé. Nosaltres ens vam posar les tres a xerrar en una taula, ells dos es van posar en una taula perquè es coneixien i eren amics, en una taula a part. En aquell moment hi havia mòbils, no smartphones, no telèfons intel·ligents, és a dir, hi havia encara el mòbil només per parlar, i ells en tenien, i d'altra banda, en aquell moment hi havia, i era el punt àlgid de les videoconsoles, recordeu les Nintendo, les Game Boy i tot allò, bé, però encara no estaven plenament hiperconnectats. Ens va cridar l'atenció, perquè recordo que ho vam comentar, que els dos nanos, en comptes d'aprofitar, perquè la mare va dir sí, no es veuen mai, avui es podran veure, bé, ni es van veure perquè no es van mirar, ni van xerrar un sol moment, és a dir, van estar totalment absorts en la seva pantalla, que suposo, això jo realment no ho sé, però que era una Nintendo, una pantalla de videojocs, la totalitat de les 2 hores que vam estar allà. Nosaltres vam fer broma, mira, no s'han dirigit la paraula, etc. Quan vam sortir, jo anava en direcció d'una de les mares i el seu fill, i l'altre, amb el seu fill, va anar per un altre costat. Aleshores, el fill de la meva amiga, que anava davant nostra, va trucar, va començar a parlar pel mòbil, i nosaltres vam comentar, mira, està parlant amb el nano, amb el qual ha estat 2 hores sense parlar ni sense mirar-se. I va estar xerrant com als 3/4 d'hora que nosaltres vam baixar pel passeig de Ronda de Lleida caminant. I vaig pensar, ostres, s'han reunit un davant de l'altre i ni s'han mirat a la cara, ni s'han dirigit la paraula, s'han separat i es posen a interactuar. De cos present, mai millor dit, és una expressió funerària, però vaja, és interessant en aquest sentit, de cos present no hi ha comunicació i quan hi ha absència han sentit la necessitat de comunicar-se. No és una gran anècdota, si voleu, però en aquell moment em va semblar una paradoxa estranya, una mena de signe premonitori d'alguna cosa relacionada amb el fet que el nostre cos, és a dir, la nostra presència física, començava a ser cada vegada més prescindible a l'hora de relacionar-nos. La segona escena no és una anècdota, sinó un petit diàleg d'1 minut que ara sentireu, d'una sèrie que no sé si heu vist, que és Years and Years, una minissèrie del 2020, per tant és molt recent, jo la vaig veure el 2020, és del 2019, bé. I aquesta sèrie ens presenta una societat distòpica però molt present, i és un diàleg entre uns pares i una filla adolescent. Els pares estan esperant una confessió perquè sospiten que la nena té problemes, diguéssim, d'identitat. Són uns pares oberts, comprensius,
totalment oberts a la lliure elecció de sexe de la nena, a la lliure elecció de gènere, a la lliure elecció que sigui, de les moltes lliures eleccions que ara els nostres fills poden accedir. I els pares sospiten que la nena en realitat vol ser un nen. I passa això que sentireu ara. Tenemos un hijo maravilloso en vez de una hija. ¿Seremos felices? No, no soy transexual. Ah, ¿Esa no es la palabra? ¿no has dicho trans? ¿Cómo tenemos que llamarte? No soy transexual. Soy transhumana. Ah, vale. Perdona, es que siempre cambian las palabras. No sé la diferencia. No quiero cambiar de sexo. No, claro, ahora se dice género. No, lo siento. He dicho que no estoy cómoda con mi cuerpo. Por eso quiero librarme de él. De esta cosa. Los brazos y las piernas, todas sus partes. No quiero ser de carne y hueso. Lo siento, pero quiero escapar de esto y convertirme en digital. ¿A qué te refieres? Dicen que algún día, pronto, habrá clínicas en Suiza donde podrás ir, firmar un formulario y te cogerán el cerebro y lo descargarán en la nube. ¿Y tu cuerpo? Se recicla en la tierra. ¿Entonces quieres suicidarte? Quiero vivir para siempre. Como información, porque esos son los transhumanos, mamá. No son hombres ni mujeres. Es mejor. A donde voy no hay ni vida ni muerte, solo datos. Seré un conjunto de datos. ¡Me lo prometisteis, mentirosa! Bé, després, òbviament, hi ha una discussió, és a dir, els pares que eren tan oberts no arriben a acceptar aquesta novetat de que la filla vulgui accedir a una identitat digital. Però el que trobo interessant de l'escena és que a mi no em va resultar especialment inversemblant, no em va resultar llunyana. De fet, ja hem vist pel·lícules com Her, de Spike Jonze, no sé si l'heu vist, el protagonista és el que va fer Joker, el Joaquin Phoenix, que s'enamora d'un sistema operatiu que va reaprenent, que va fent un autoaprenentatge en base a les rèpliques, i és un sistema operatiu que és una veu, i tu vas entenent perfectament aquell personatge i vas entenent perfectament aquella història d'amor. I ens és perfectament comprensible perquè, de fet, la tecnologia que hi apareix és una tecnologia que ja existeix, que només caldria perfeccionar-la. O hem vist també a The Black Mirror diversos capítols que narren escenes que són molt estranyes però que intuïm com molt properes. I crec que les intuïm properes perquè el progrés de la tecnologia digital està sent realment vertiginós. Jo recordo que quan era petita i veia una pel·lícula d'allò que dèiem ciència-ficció, doncs no sé, veies un senyor que es construïa una bombolla per entrar dintre i després sortir-ne i convertir-se en escarabat, i eren coses molt pertorbadores i estranyes, molt llunyanes ens resultaven. Però ara, en general, les distopies que se solen fer, tu veus que aquesta tecnologia que tenim en molt poc temps pot arribar a aquests extrems i a generar aquestes escenes. En aquests darrers 20 anys, per tant, per situar una mica aquest gran boom digital, que jo el situaria aquí en aquests últims 20-25 anys, moltes coses han canviat per influència de la tecnologia digital. Però pel que fa a nosaltres com a individus, el que ha canviat radicalment és la relació que tenim amb el nostre propi cos d'ençà que interactuem amb dispositius hiperconnectats. Abans de continuar, vull parlar molt breument, donar breument 4 dates. Sé que les dates de vegades són avorrides, però com que tot passa tan de pressa, de vegades és fàcil que perdem la noció del temps. I sobretot és fàcil pensar que sempre ha estat com ara, perquè de vegades ja ni recordem com érem quan no teníem tablet, quan no teníem mòbil, quan no teníem ordinador, quan la realitat és que fa poc més de 20 anys que hem accedit globalment als dispositius. Globalment no, hem accedit a Occident, però vull dir, hem accedit als dispositius en connexió global, vull dir. Els de la meva generació recordem la compra de l'ordinador
com un gran moment, però recordeu que la majoria de nosaltres el fèiem servir bàsicament com a processador de textos. Durant els primers temps no teníem en compte la connectivitat, que és la que realment ho ha canviat tot. El tema de les xarxes encara no era tan present, feia molt temps que s'estava desenvolupant, jo crec que des dels anys pràcticament 60 ja tenim totes les... En fi, aquí l'Enric Puigpunyet, que té un excel·lent llibre per això, que és la història d'El Dorado, en concret allà dona totes les dades necessàries per entendre com ha anat evolucionant aquest boom tecnològic, en particular provinent sobretot de la tecnologia militar, que va ser la que tenia xarxes més sofisticades i que després, posteriorment, anirien fent-se més accessibles. Però hi ha una data important, que és la de l'any 89, quan s'inventa, diguéssim, o es troba, més ben dit, s'ajunten dos protocols d'internet que donen lloc a l'hipervincle, que és això el que permetrà la connectivitat global i és el desenvolupament de l'hipervincle, el que coneixem com a enllaços, que en la dècada següent ho anirà canviant tot. El 92, un any que a nosaltres ens és, almenys a mi, no sé, molt proper, ja hi havia 500.000 d'usuaris connectats, però només hi havia 20 llocs web, 20. Només 2 anys més tard hi havia el doble d'usuaris, 1 milió d'usuaris, i 2.000 llocs web, és a dir, es multiplicaven exponencialment i a una velocitat de vertigen. Jo personalment situo a començaments del 2000 l'inici de la meva vida connectada a l'ordinador. En aquella època, posem del 2000 al 2010 gairebé, del 2000 al 2006 o 2007, recordeu que encara ens connectàvem sense router, almenys jo, et connectaves a la roseta de telefònica, del telèfon, i ho feies en moments puntuals. Si et feia mal al ronyó i volies decidir si era un tumor de ronyó o si era un pinçament, et connectaves en una altra d'hipocondria, ràpidament no, molt lentament, i et connectaves si havies de fer un viatge, si havies de comprar un llibre introbable, però eren coses en general puntuals. I quan penses que d'això fa tan poc, jo de vegades, clar, et sorprens, no? Del 2000 al 2010 sí que les meves hores a la xarxa es van fer habituals, però va ser sobretot aquest últim decenni, del 2010 al 2020, quan la connexió es va fer diària i de vegades excessiva. Paral·lelament, i amb això dic l'última data, hem de recordar una data també molt important, que és que el 2007 apareix el telèfon intel·ligent, l'smartphone, que fa que ja podem estar enganxats a la xarxa des de qualsevol punt, en qualsevol moment i en qualsevol posició corporal. Acabo de dir xarxa. En el títol de la xerrada havia triat el terme ciberespai, d'una banda perquè em sembla més genèric, que per exemple, més que xarxa, més que internet, més que infosfera i altres termes similars, també perquè inclou la paraula espai, que d'alguna manera el nostre cos també d'alguna manera ocupa un espai físic, mentre que el nostre cos ocupa un espai virtual en el ciberespai, i també perquè té el prefix ciber, que ens remet a la robòtica i per tant ens permet una mica que el que diem serveixi per tot el que... per estar connectats a una pantalla o a unes ulleres virtuals, però possiblement el que podem reflexionar avui també ens serveixi per quan estiguem amb una extensió o amb un implant, com sembla ser que en una primera etapa del transhumanisme pot ser aquesta connexió. Després d'aquest breu apunt, passem a veure en quin punt es troba el cos humà respecte a aquests dispositius. I encara un últim apunt terminològic, perquè dono per fet que tots entenem que el cos, que la noció de cos ja ha superat el dualisme cartesià, cos-ànima o cos-ment, i que estem, com a mínim, des de fa 3 segles, des de Spinoza i després, més recentment amb Damasio i molts neurocientífics que s'apropen molt també al món del pensament i al món de la filosofia, entenent que quan parlem de cos interpretem la tríada cos-ment-cervell com a 3 parts indissociables que
que s'interrelacionen fluidament a través de múltiples circuits neuronals que anem desxifrant cada vegada millor. Com deia Morgado fa poc en una conferència que va fer aquí, doncs parlava de sistema, en el sentit que en un sistema hi ha diverses parts, la característica és que s'interrelacionen entre elles i per tant en pots parlar per separat però també en pots parlar en junt. Per tant, quan parlo de cos ho separaré però sí que penso en aquests elements tots en conjunt. Doncs en quin punt es troba aquest cos en relació als nostres dispositius? D'una banda ens trobem en una societat en què es parla molt del cos. Sembla que tots plegats hàgim redescobert la centralitat del cos humà i del cos físic també, insisteixo, de totes les parts del cos. A nivell conceptual, la filosofia, els estudis científics, els estudis sociològics, els estudis feministes, els estudis LGTBI, etc., s'articulen sobre el cos com el lloc on convergeixen totes les coses, totes les experiències, oi? A nivell quotidià hi ha una exposició de cossos, fins i tot, pel meu gust exagerada, però una exposició de cossos com mai probablement hi havia hagut en els mitjans, en les xarxes socials, a través de totes les pantalles hiperconnectades, el món virtual genera una exposició de cossos sense precedents. Ja no hi ha entrevista sense imatge, a més és inconcebible, no? Aquesta mateixa xerrada es volcarà a la xarxa, la tindrem en vídeo. Jo recordo que quan vaig començar a escriure, de seguida vaig veure que jo no era apta per ser entrevistada i aleshores la ràdio era el mitjà que més m'agradava perquè com a mínim només hi havia la veu i la veu d'alguna manera era el més proper a l'escriptura. I ara, per exemple, en totes les últimes que he anat ja hi ha testimoni gràfic, hi ha fotografies que et fan, es queda generalment penjada a la xarxa l'entrevista. Per tant, el cos apareix per tot arreu. Com a conseqüència d'aquesta exposició, ja sabem que existeix una demanda de remodelació del cos cada cop més gran, sigui de la seva aparença més externa, a base d'ornaments, moda o disfresses, o sigui de la superfície corporal amb tècniques més invasives, com tècniques quirúrgiques, que a més no són sempre per incrementar la bellesa segons els cànons, sinó que són modificacions que fan els cossos que tendeixen a fer els cossos més singulars, més únics, més originals, si deixem de banda tots els que volen assemblar-se a un patró, que aquests serien la majoria, però també hi ha aquest desig d'originalitat, de resultar més repulsiu, de resultar més, en una paraula, més conspicu. La qüestió és que aquest cos atregui la mirada de l'usuari espectador. Aquesta centralitat del cos es manifesta també amb patologies que han crescut els darrers anys exponencialment i que tenen a veure amb la percepció que els individus tenim del nostre propi cos, de l'aparença del nostre cos, com és l'anorèxia, com és la vigorèxia, tot el que és sentir-se que et falten músculs, que et falta o que et sobra greix, etc. i tens una percepció totalment distorsionada del teu cos. Es manifesta també amb no sols l'aparença, sinó la percepció que tenim dels nostres òrgans, que siguin les patologies com l'ortorèxia, que són obsessions per alimentar-se saludablement i els òrgans es mantinguin en perfecte estat, les obsessions que tenim per la profilaxi, jo crec que mai hem viscut una època tan profilàctica, l'obsessió per la necessitat d'estar en forma, del fitness, etc. Però alhora que hi ha tota aquesta, que el cos ha cobrat tota aquesta importància, alhora es dona la paradoxa que paral·lelament a aquests excessos de visibilitat del cos, paral·lelament a aquests milions de cossos que s'exhibeixen, hi ha també, tot i que sovint poden ser els mateixos, els uns i els altres, milions de cossos que desapareixen en la soledat de la seva habitació, que entren dins del ciberespai i esdevenen invisibles al carrer i esdevenen invisibles per al món real. En aquest cas, el cos queda d'alguna manera amputat, és un cos estàtic, inert,
És un cos que apenas es mou, si no movem només el tou dels dits i moviments oculars i para de comptar, i alguna vegada el peu perquè no t'agafi una embòlia. És un cos que deixa de preocupar-se força per l'aparença. De fet, la pandèmia ens ha demostrat que ens podem passar la vida en pijama i no passa res. En fi, en aquesta manera d'esborrar el nostre cos, mentre la nostra ment viatja veloçment pel ciberespai, comencem a pressentir, jo diria, un pas ferm cap al transhumanisme, no? I cap a possibilitats com la que apuntava la nena del diàleg, la possibilitat, en definitiva, de transformar una identitat basada en el cos humà en una identitat basada en dades digitals. En aquest punt algú pot dir, sí, d'acord, el cos es queda confinat i aïllat davant l'ordinador i quiet, però el 2007 va aparèixer el telèfon intel·ligent, el mòbil, diguéssim, i les tablets, i ja podem anar tot arreu amb ells. Doncs jo diria que no, perquè el que passa és que el mòbil el que fa bàsicament és immobilitzar-nos. És cert que el cos passa d'una posició asseguda i estàtica davant la pantalla a una posició una miqueta més dinàmica, però la realitat és que el mòbil es comporta com aquests monstres que petrifiquen, com una gorgona, com una medusa. L'usuari el treu de la butxaca i sigui on sigui, o sigui en un esglaó, en una escala mecànica, en un aeroport, jo diria que fins i tot en una corda fluixa, es queda petrificat, petrificat mirant la pantalla. El seu cos és visible, però és una presència que al voltant d'ell sabem d'alguna manera que aquesta persona, que aquest individu no hi és. Amb això, doncs, he intentat resumir la paradoxal situació en què es troba la noció de cos humà en relació als dispositius digitals en aquest moment. El nostre cos ocupa un lloc més central que mai, més visible que mai, rep més atencions que mai, és protagonista d'experiències més extremes que mai, es corona als cims més alts, baixa a les profunditats més fondes, s'exhibeix de totes les maneres possibles, és fotografiat i filmat constantment i més que mai, i es mou més de pressa que mai, però al mateix temps està més quiet que mai, més amagat que mai, més petrificat que mai. Podem prescindir de les cames, dels peus, dels braços, més que mai. Ja no necessitem utilitzar-los per visitar una ciutat, ho podem fer amb Google Maps perfectament, ni per anar a comprar, ni per xerrar amb els amics, ni per visitar el metge, en fi, no cal ara recitar tot l'infinit de coses que podem fer només prement unes quantes tecles. I és que al nostre cos li ha sortit una protuberància, una extensió, un membre fantasma, no sé, com en podríem dir, d'aquest assistent que d'alguna manera forma i no forma part del nostre cos. I a mesura que he fet lectures sobre això i a més he vist metàfores molt maques sobre aquest tema i n'hi ha moltes de metàfores, però en destaco una de les que més m'interessen. És una metàfora de Santiago Albarrico. De Santiago Albarrico jo vaig obrir un llibre al començament mitja novel·la que jo tenia entre les mans, que precisament era un llibre que es deia Ser o no ser un cuerpo. I em va cridar de seguida l'atenció que tenia l'autor, perquè parlava en nom propi, diguéssim, de les seves dificultats per arribar a la cuina. És a dir, per arribar a la cuina des de l'habitació on estava amb el seu ordinador. De l'habitació a la cuina hi havia 6 o 7 passes, però fer aquestes passes li resultava cada dia més difícil. Perquè estava malalt? No. Perquè s'havia trencat una cama? No. Senzillament l'atracció de la pantalla era tan gran i tan progressivament acuciant que havia arribat a confinar-se cada vegada en un lloc més petit i més minúscul. Em va cridar l'atenció tenir tanta afinitat en aquell moment amb el que explicava Albarrico, perquè en aquell moment jo tampoc podia anar a la cuina pràcticament i el meu personatge tampoc podia anar-hi. Quan ell es posa a pensar, quan l'autor del llibre es posa a pensar què significa, què és l'ordinador per ell, ell diu no és una eina, no és una finestra, no és un territori, i la metàfora que fa és la d'òrgan vital. És un òrgan. I us llegeixo com l'explica exactament ell.
Un ordenador conectado a la red es, sobre todo, un órgano, igual que el riñón o el hígado, lo que tiene dos consecuencias inevitables e inquietantes. La primera, que no puedo vivir sin él. La segunda, que no puedo decidir sobre él. Puedo renunciar a utilizar un martillo si no tengo que clavar un clavo o abandonar un territorio si me siento incómodo en él. Pero no puedo renunciar a vivir sin mi riñón derecho. No puedo guardar mi hígado en el cajón mientras voy a tomar unas cañas. Somos más o menos libres cuando navegamos en la red, pero la única decisión verdaderamente libre que podemos tomar frente a un ordenador, o una tablet o un móvil, es apagarlo. Gesto equivalente en radicalidad y violencia al de desconnectar la respiración assistida d'un pacient en coma. Com podeu veure, l'autor fa una metàfora una mica radical. Ens morim quan al vespre apaguem l'ordinador o el mòbil, tornem a la vida quan l'encenem. Aquest ordinador és, a més, un òrgan estrany perquè no està dintre del cos, sinó en un espai compartit amb milions d'individus connectats. I m'interessa aquesta metàfora per dos aspectes. El primer, que posa en qüestió la centralitat tradicional que durant segles ha ocupat el cos humà. El cos ja no és el centre, ja no és el lloc per excel·lència de la consciència, el lloc on passa tot. El cos esdevé un punt, un node més dins d'aquesta circulació fluida de consciències que interactuen en la infosfera, o en el ciberespai, o on li vulgueu dir. En segon lloc, m'interessa la metàfora perquè apel·la a un ingredient sense el qual no es pot entendre, penso jo, la relació tan intensa que hem establert amb els dispositius, que és l'addicció. I torno a l'Enric, que té un llibre que es titula La gran addicció. I l'addicció, sense l'addicció, no es podria entendre que l'Albert Rico arribés a fer una metàfora tan radical, que a més a tots ens resulta, a molts almenys ens resulta molt propera. Perquè és el comportament addictiu que generen els dispositius el que ens ha convertit en individus dependents, dependents del dispositiu com depenem d'un òrgan vital. En el moment que a la fascinació que hi ha des del començament tenien les pantalles, i havia tingut fins i tot el televisor, doncs les pantalles sempre van provocar una certa fascinació. Després s'hi va unir la possibilitat d'interactuar amb el dispositiu. Recordem quan començàvem a fer exercicis d'idiomes o del que sigui amb l'ordinador, però encara no estàvem connectats, simplement hi havia interacció. Però quan a aquestes dues coses s'hi va afegir la possibilitat de connectar-nos globalment, de connectar-nos a un món que contenia tots els mons possibles, doncs aquí la fascinació es va disparar. I la nostra resistència també va minvar, va baixar la guàrdia. Després, quan va aparèixer el mòbil, amb la possibilitat de no haver d'anar tu a la màquina, sinó que la màquina va amb tu, ja la fascinació es va incrementar d'una manera exponencial. I el nivell addictiu als dispositius jo crec que va créixer moltíssim. Jo penso que aquest factor addictiu és bàsic per adonar-nos del poder que té el ciberespai sobre nosaltres i per adonar-nos de quines capacitats el nostre cos, de quines capacitats, del nostre cos surten més perjudicades en aquest nou entorn, precisament a causa d'aquest ingredient addictiu, que genera una dependència de moltes hores, de vegades, davant dels dispositius i una dependència que cada dia és més acusada. No m'estendré en els perjudicis que suposa aquest entorn pel nostre cos purament físic. No és que siguin menys interessants, simplement interessen més un àmbit mèdic que aquí no estan de la nostra incumbència. Em refereixo als problemes que ocasiona el sedentarisme, les alteracions a les nostres analítiques, glucoses, colesterols, problemes d'adaptació visual, etc. Tampoc em refereixo a altres qüestions físiques com petits canvis evolutius anatòmics que diuen que n'hi ha. I esmento, a tall de curiositat, no sé si sabeu allò que s'ha descobert una banya a la base del crani, una protuberància occipital que ha aparegut en sèries de radiografies de joves entre 18 i 30 anys. Jo en un principi fins i tot pensava que era una falsa notícia i la vaig contrastar. En efecte, se'n va fer ressò al Journal of Anatomy i bé, no és estrany que apareixi aquesta protuberància que s'atribueix lògicament a l'ús del telèfon mòbil. Si aquesta característica
si la banya en qüestió serà o no duradora en l'evolució de l'espècie, doncs això serà una cosa que caldrà veure i que encara no està aprovada, però tot podria ser. O no, perquè la tecnologia avança tan de pressa que segurament aquesta postura també canviarà quan tinguem l'implant, diguéssim, a dintre. Així que prefereixo fer esment a facultats que ens interessen més perquè tenen a veure amb el pensament i amb les nostres capacitats cognitives i perquè involucren l'estructura del nostre cervell. Hi ha diversitat de capacitats del ser humà que s'estan veient minvades o desplaçades per altres habilitats que encara no sabem molt bé com es desenvoluparan. D'entre aquestes facultats que es veuen profundament alterades, jo destacaria, i per aquest ordre, en primer lloc l'atenció i la concentració, seguides de la curiositat i després de la imaginació i de la memòria. Totes elles, a més, facultats extremament làbils, oi? Perquè tots sabem de la plasticitat dels circuits neuronals. Per tant, és a dir, és fàcil que siguin fàcilment modificables per l'entorn i pels patrons que tenim al costat, que tenim al voltant. Com podem veure, són 5, però no està malament, perquè són el conjunt de facultats que ens fan profundament humans, també. Si comencem per l'atenció i la concentració, jo crec que són, sens dubte, les capacitats que se'ns veuen més afectades en aquest procés. Perquè al llarg de la història sempre hem intentat plasmar el coneixement o les narracions, en definitiva, tot el nostre pensament l'hem intentat plasmar oralment o per escrit en patrons lineals. L'expressió del pensament, per caòtic que sigui, ha intentat sempre adquirir una estructura lineal a l'hora de comunicar-se. Quan escoltem i quan llegim, esperem que el discurs segueixi aquest ordre, no esperem saltar com una llebre d'un lloc a l'altre, no esperem saltar lluny i després tornar en una mena d'explosió de punts d'informació que s'allunyen de l'eix principal i marxar-ne i de vegades ni tan sols tornen a l'eix principal. Parlo de la manera en què es distribueix el coneixement a internet. En principi no esperem això, perquè tenim una ment predigital, però la tecnologia digital, amb aquest gran descobriment que és l'hipervincle, l'enllaç, ho va canviar tot. En qualsevol punt de la lectura ens podem vincular o ens poden vincular a qualsevol contingut completament diferent. I crec que som molts els que hem observat que després de llargues hores de navegació ens resulta més difícil concentrar-nos en la lectura sobre paper. I no és tan sols una percepció subjectiva, la neurociència també ha fet els seus estudis, ha tret les seves imatges, etc. Així doncs, cada vegada més el nostre cervell espera absorbir el coneixement de la mateixa manera que ens el distribueix la xarxa, en un flux de partícules vertiginós i fragmentat i ràpid. Així la publicitat és cada vegada menys informativa, menys discursiva, els articles d'opinió cada vegada més curts. Jo vaig començar al diari amb un article de 4.600, el 2004 va passar a 4.200, va passar a 3.800, després a 3.700, la setmana passada va passar a 3.200, jo crec que arribarà al punt de l'absoluta desaparició, que és del que es tracta, o potser només deixaran el títol, i això és una cosa que veiem cada cop més perquè es diria que hem perdut la capacitat de llegir més enllà de dues línies. I d'alguna manera és curiós perquè aquesta forma en què absorbim la informació, i això se m'ha acudit ara, però mimetitza les aranyes de Google, dels bots de Google, que fins i tot en un usuari que no sap com funciona el bot de Google acaba fent això, acaba buscant el contingut rellevant, acaba fent scroll, acaba en un full de paper, els nens ara diu que pràcticament no llegeixen sinó que l'escanegen, és a dir, i això fa una aranya de les que busca a Google la informació per posicionar després les pàgines, els continguts rellevants, el que fa és llegir en principi sempre el contingut que està al començament i després ja ho deixa i després les paraules rellevants, els termes rellevants, etc. Per tant, aquestes facultats d'atenció i concentració
Seguint amb el que deia fa un moment, que n'he enumerat 5, tenen molt a veure amb la tercera, que és la curiositat, i em refereixo a la curiositat intel·lectual, la curiositat pel coneixement. La curiositat ha crescut davant d'un entorn que ens dona possibilitats infinites. Com és natural, si ens dona possibilitats infinites, la curiositat només pot que créixer. Però aquest creixement de la curiositat, jo penso molt últimament això, és desordenat, desbordat i possiblement maligne. Fins al punt que penso cada cop més que hi haurà un moment en què necessitarem reeducar la curiositat. La curiositat, abans sembla que calia estimular-la, ara es desborda sola. Abans teníem la curiositat pel coneixement com una font de plaer i com una capacitat plena de virtuts. Ara ja no ens sembla tan desitjable, perquè la dinàmica addictiva de la xarxa opera una mena de corrupció de la curiositat, la torna malsana, la fa més indiscriminada, impedeix que el coneixement es dipositi, es consolidi, perquè quan obtenim una resposta ja ens estem fent la següent pregunta i com que obtenim la següent resposta en mitja fracció de segon, doncs òbviament no hi ha temps de sedimentar aquest coneixement. I també opera la corrupció en un altre sentit, i és que, a veure, aquest món de mons, la xarxa té una jerarquia que cada vegada més es decideix des d'instàncies que no controlem. És a dir, que això que busquem tampoc és tan fruit de la nostra llibertat. Però aquest és un altre tema que ara no vindria al cas. Continuem centrant-nos en el tema del cos i de la ment, en aquest cas, i de les facultats que tenim. Tot això, la curiositat, ens porta també a la següent capacitat, que és la memòria, i de quina manera pateix la memòria en aquest procés. Doncs sembla evident que si tenim una memòria externa, que és el mòbil o que és el xip que tinguem en aquell moment, doncs la memòria interna nostra, humana, diguéssim, es tornarà cada vegada més còmoda. Ja no tenim la necessitat de recordar informació, perquè sabem que la tenim a l'abast en una fracció de segon. I encara que tenim milions de flaixos d'informació, doncs suposo que ens costarà cada vegada més cosir-los en una estructura digerible pel nostre enteniment predigital. I deixo pel final la imaginació perquè em porta directament al meu camp, que és el camp de la ficció, i em pregunto cada dia, de fet m'ho pregunto cada dia, com m'afecta l'entorn digital a l'hora d'escriure. Només amb el que hem dit ara de les 4 facultats que he comentat, ja podem concloure que la imaginació ha de quedar tocada per força en aquest entorn. En primer lloc, si la memòria es modifica o es fa més còmoda, la imaginació, que al capdavall està feta de memòria reprocessada, doncs se n'ha de ressentir per força. Perquè aquí hi ha un factor que no m'he esmentat, però que és fonamental i ho engloba tot, que és el temps. Totes les capacitats que hem esmentat necessiten temps. I no un temps qualsevol, sinó un temps humà. No temps digital, que és molt diferent, sinó temps humà. La memòria, per consolidar-se, necessita temps. La imaginació, perquè puguem donar-li forma, necessita temps. L'atenció i la concentració necessiten paciència, que no és altra cosa que temps. Necessitem temps per explorar, per imaginar, per recordar, per mirar, però també per donar forma al que hem imaginat, recordat i mirat. Necessitem temps per informar-nos, però també per donar sentit a aquesta informació. I aquest temps, al ciberespai, no hi és. No és que no hi sigui, és que no és un temps humà. I a més, res en el ciberespai ens convida a que ens puguem agafar aquest temps, a que ens puguem prendre aquest temps, a dir, ostres, mira, ara això, parem un moment, sedimentaré això, intentaré consolidar-ho i pensaré. No ens convida a això, perquè, esclar, si per prendre'ns aquest temps hem d'apagar l'ordinador i hem de desconnectar el respirador artificial, o sigui, ja ens agafa un estrès terrible, no? I aquest temps que necessitem per fer fèrtils aquestes capacitats també té una durada pròpia, que és la durada que li és pròpia i que com a humans és diferent de la del ciberespai.
perquè el fet és que continuem vivint al món real i al món real el temps ens imposa unes restriccions d'espai i de temps molt precises. Si, per exemple, si vull agafar un llibre a la biblioteca, m'he d'aixecar, he d'apartar la cadira, he de fer multitud de gestos que només quan un, per exemple, té problemes de mobilitat pot apreciar. És a dir, multitud de gestos que ja deixem de fer quan estem connectats. Aparto la cadira, m'aixeco, faig 4 passes, vaig fins a la biblioteca, busco la filera del llibre, miro els lloms del llibre, etc. Totes aquestes coses que faig quan jo tinc un llibre digital a l'ordinador en mitja fracció de segon. Si vull trobar dintre d'aquest llibre una frase, una paraula, l'he d'agafar, l'he d'obrir, he de fer un esforç memorístic perquè penso que potser aquella frase estava cap al final o al mig del llibre o després de tal capítol. Tot això m'ho estalvio quan a l'ordinador faig una cerca i en mitja fracció de segons tinc allò. Tot això, clar, per força, alguna factura ens ha de passar. El món real té un ritme i una velocitat que li és consubstancial, mentre que el món digital té un ritme que li és propi i que a més és infinitament més còmode i més àgil, la qual cosa és lògicament una temptació terrible. És natural, doncs, que quan ens hi confrontem, la nostra manera d'estar en el món i de ser en el món, que al cap i a la fi depèn del cos i del nostre cos fins ara humà, es modifiqui profundament. I ara acabo, perquè obrirem el debat, però només dir això, que he començat la xerrada amb 2 escenes. La primera, la dels 2 nanos que parlen i que es connecten quan ja estan separats, em va fer intuir per primera vegada una realitat que ara, més de 20 anys més tard, està passant, que arribaria un moment en què sentiríem aquesta sensació que allà on hi ha el meu cos físic no hi passa res i que quan el meu cos no hi és i es converteix en un pes inert, en una cosa que gairebé sobra, és a dir, quan estic davant de l'ordinador o del mòbil, és allà on passen totes les coses. I aquesta era una sensació molt nova que realment 20 anys després d'alguna manera podem confirmar. La segona escena, la de la nena que vol assumir una identitat digital, ens fa veure que en poc més de 20 anys prescindir del cos és una cosa que ens resulta pensable, perquè tenim una tecnologia que va cap a aquest, que està obrint aquest camí, de cara a un futur relativament proper. Per tant, acabaré ara amb una pregunta que, si us sembla, podria obrir la conversa. Preguntar-nos, per exemple, és ineluctable aquest procés? El progrés, evidentment, sembla ineluctable perquè el progrés mai no s'ha aturat i mai no s'atura, encara que hagi de devorar les pròpies criatures que el fan possible. Per tant, això ja sabem que anirà pel cantó que hagi d'anar. Però la nostra seguir-lo, és a dir, és realment ineluctable. Tenim algun pla de resistència, l'hem d'arribar a tenir. Es convertiran les facultats humanes en una mena de residus que les generacions futures ja no recordaran, els hi hauran d'explicar què eren i ells les consideraran un luxe, perquè, esclar, si no necessites la memòria, si no necessites, és a dir, és un luxe, i els luxes, si no els has conegut i els has experimentat, no els trobes a faltar, per tant, no tornen. Això, què podríem fer? Què podem fer, Josep? Moltes gràcies, Guimma. Gràcies a vosaltres. Aquí hi ha moltes coses per les que podem entrar, no? Però anant una mica cap al final del que tu deies, a mi em sembla que hi ha 2 coses molt importants en aquest camp, no? La primera d'elles, que probablement és la més determinant, per dir-ho així, des d'un punt de vista antropològic, és que ja no som nosaltres els que ens construïm a nosaltres mateixos. I això és un canvi des de l'humanisme clàssic fins ara. La modernitat havia viscut amb aquesta idea, no? La frase de Montaigne, tu et pintes en relació amb els altres i amb les coses i amb el món, no? Doncs ara ja no depèn de nosaltres mateixos el construir nosaltres mateixos. I això té conseqüències en totes direccions. També, per exemple, en el camp de la política, cada vegada hi ha més la sensació de que depèn molt poquet de nosaltres
Per què? Perquè posant-ho ja en una perspectiva més llarga, el que s'està fent és construir les bases d'una societat que els subjectes ja surtin formatejats, que en el fons seria el mite de l'univers digital, no? És a dir, això em sembla que és una de les qüestions importants, de fons, no? Una de les altres qüestions és, esclar, la tecnologia ha anat molt lligada al desenvolupament humà. El que passa és que el que ha canviat és la potencialitat dels instruments tècnics. És evident que sempre la tecnologia ha pogut servir per lo bo i per lo pitjor, és a dir, amb una cosa tan elemental com un ganivet pots matar una persona o pots tallar el pa, no? Doncs, i és un exemple ben primitiu, no? És evident que com més potent és la tecnologia, més capacitats i més riscs hi ha a la vegada. Però la novetat és que fins fa molt poc encara crèiem que, per dir-ho així, la mà de la tecnologia la teníem nosaltres. Que fins i tot, en el cas d'una cosa tan extrema com la bomba atòmica, en última instància, la nostra consciència és que la bomba atòmica depenia de que algun senyor decidís tirar-la o no tirar-la. I això ha estat el que ha fet possible, probablement, l'anomenada pau atòmica, no? El moment de que sabíem que si s'entrava per aquesta via ens destruíem tots plegats, hi ha hagut un pacte no escrit de deixar de tirar-la. En la tecnologia actual ja no és veritat, això. Ja no depèn d'una manera decisiva de que un senyor prengui una decisió per molt poder que tingui el senyor Bill Gates. És que fins a ell se li ha escapat de les mans, ja. No sé, aquests són dos primers temes que em sembla que, vull dir que, per continuar en la línia del que tu plantejaves, no? Sí, està claríssim que s'escapa de les mans. Hi ha el cas paradigmàtic de les xarxes socials, en concret de Facebook, que és evident que és una qüestió que se'ls va escapar de les mans. Hi ha el cas de... Jo crec que tots els somnis, en un principi d'internet, que jo crec que els somnis eren... Les utopies eren maques, no? La gran utopia de la societat, de l'aldea global, del veïnatge global, que es diu en català, o la gran utopia del coneixement universal, és a dir, eren utopies maques i ben intencionades i, evidentment, la capacitat de corrompre aquestes utopies que ha demostrat tenir el sistema, ja no sap molt bé què és el sistema, és impressionant. És impressionant. És que hi ha un sistema que quasi bé és un autosistema, és a dir, cada vegada més desapareixen. Un dels problemes greus és que cada vegada és més difícil fins i tot assenyalar els responsables. Efectivament. Jo en algun moment em vaig interessar pel llenguatge SEO, que és el que posiciona les pàgines web i tot això, i aleshores és impressionant com a la xarxa hi ha un munt de gent que fan autoaprenentatge continu, perquè hi ha un munt de professions que han sorgit soles, de gent que ha après ella sola i que estan fent tasques d'aquest tipus i que no tenen cap titulació perquè ni tan sols s'havien inventat les titulacions que feien referència a això, i en concret van sempre al darrere dels bots aquests que treu Google amb diversos criteris, i va canviant els criteris, cada uns quants mesos va canviant els criteris. Aleshores, tothom que es dedica, tots els tècnics i la gent que es dedica a posicionar pàgines web, van bojos pensant quins són els criteris. Aquests criteris en realitat no els sap ningú, els han de deduir ells, és a dir, no hi ha un títol que de moment, vaja, no hi ha estudis que t'ho puguin sistematitzar això, però tampoc hi ha, sí que és veritat que Google treu com uns patrons de ara hem fet això i Google farà això i allò, però després el que passa és que aquesta aranya que s'autogestiona doncs s'escapa de les mans perquè autoaprèn i aleshores és tot un món, vaig conèixer aquí un món bastant curiós en aquest sentit. Sí. D'un món que se'ns escapa, com molt bé has dit, això és la cosa que veus més clara. En un terreny com el que assenyalaves tu, el terreny de l'escriptura,
l'impacte sobre l'escriptura des del primer moment de tot plegat és molt gran. Tu posaves l'exemple, això que dius, no? Quan jo vaig començar, podies fer articles jo què sé, de 3.000 paraules en un diari. Ara, de 700 ja és una cosa llarguíssima i el més normal és entre 350 i 400 paraules. Això amb aquella cosa afegida que diuen l'espai exacte. Per tant, que l'has de quadrar. Que és una cosa... Quina és la primera conseqüència d'això? Que l'escriptura s'endureix. Perquè la primera tendència, quan has de retallar, és a treure adjectius i adverbis. Exactament. Jo em passo la vida pràcticament retallant. És a dir, en realitat, segons com escrius, que t'escurcin l'article és tremendo. És a dir, escurçar l'article, que molt sovint vol dir també escurçar el pagament d'aquest article, curiosament, el que fa a molta gent, entre els quals em trobo, és donar moltes més hores de feina, perquè com més curt és l'article, és a dir, més has d'estar retallant fins a la mida exacta. De vegades, a més, hi ha idees que no es poden dir en 2.500 caràcters, es poden fer altres coses, es poden fer articles urcorrents, però no pots desenvolupar, jo crec, cap idea amb aquesta mesura de caràcters. Evidentment, aquesta és una qüestió. Els matisos desapareixen. Els matisos desapareixen completament. Sort n'hi ha que hi ha aquesta mena de revistes, com la que teniu vosaltres, la maleta, però revistes que encara puguis fer un article, perquè si no... A més, he observat una altra cosa, que es tornen els articles més repetitius, perquè hi ha 4 temes que pots tocar, però en realitat la substància del tema està en els matisos, i si no els pots desenvolupar, doncs al final acaba sempre dient el mateix. A mi és una de les coses que jo tinc moltes ganes d'abandonar el tema del periodisme i dels articles, i ho faré un dia d'aquests, i ho faré bàsicament per això, perquè no puc amb aquests formats tan breus. Aleshores, doncs això, i clar, és tremendo. El que sí que hi ha un petit fenomen curiós, que no sabem quina dimensió tindrà, però que no deixa de ser curiós, que amb la pandèmia, el llibre, aquí, a altres llocs no està tan clar, però aquí el llibre a paper ha derrotat estrepitosament el llibre digital. És dir, la gent, quan estava tancada a casa, preferia fer-se portar un llibre en paper per Amazon o per què fos, que no pas baixar-se'l a les xarxes. Això és realment curiós. Perquè va retrobar el temps, i amb el temps va retrobar la possibilitat de llegir, i la possibilitat de llegir quan l'abandones, quan la deixes, quan estàs llegint, com passa últimament de vegades, que vas amb presses, que no tens temps, doncs un llibre també d'una manera molt fragmentada, doncs passa que t'interessa també menys la història i que acabes completament dispers. I en aquest sentit així va ser. Jo mira, durant la pandèmia vaig tornar a agafar, i és una cosa que volia comentar fins i tot, vaig tornar a agafar les ficcions de Borges i altres contes de Borges, i em va sorprendre moltíssim de quina manera increïble prefigura el món digital, de quina manera increïble tornar a rellegir aquests contes a la llum de l'actualitat és increïble. Des de, jo què sé, des del Jardín de los Senderos que se bifurcan, amb totes aquelles connexions, hiperconnexions rizomàtiques, etc., fins a la Biblioteca de Babel, que realment prefigura el mite del coneixement global pel qual va començar internet, La intrusa, molts. Però si hi ha un conte que és una delícia i que perquè realment és, com tots els grans autors, doncs Borges és un visionari i tot i no ser un autor estrictament de ciència-ficció, crec que va clavar la metàfora del que és avui dia aquest món de mons que és internet amb el conte de l'Aleph. No sé si recordeu el conte, si l'heu llegit o si no, us convido des de luego a rellegir-lo, que és quan el narrador, que és un alter ego de Borges, per tant es diu el mateix nom que ell,
va de tant en tant a una casa on ha anat a visitar sovint a una dona de la qual estava enamorat, Beatriz Viterbo, i un dia li truca el cosí de la Beatriz i li diu, bueno, la casa aviat serà enderrocada, i amb el qual ell té una relació una mica fosca perquè crec que és rival, o rivalitza, ell mai ha pogut tenir a la Beatriz ha mort, i ell i el cosí el truca per dir-li que aquesta casa serà enderrocada i que si vol pot anar al soterrani perquè al soterrani hi ha un alef, i que l'alef és un foradet de 3 o 4 centímetres a través del qual pots veure el punto que contiene todos los puntos, el mundo que contiene todos los mundos, no? I allà hi és tot, el món sencer. Bé, ell explica com s'ha de veure aquest alef i Borges diu, sí, d'acord, doncs baixaré a veure'l. Per veure aquest alef ha de baixar al soterrani, ha de romandre immòbil, ha d'estar sol, ha d'estar a les fosques, és a dir, tot ens remet una mica a la imatge de nosaltres davant la pantalla. Ha d'estar a les fosques, ha de fixar la mirada en un punt concret d'un esglaó concret, ha d'estar en una posició corporal concreta, el decúbit dorsal, estès a terra, i efectivament ell fa tot això, tanca els ulls i després els obre i veu l'alef. Bé, una cosa molt interessant que vaig trobar llavors en el conte és que abans us he parlat que s'ha trencat l'estructura lineal i hem passat a l'estructura fragmentada, que és com la xarxa ens distribueix el coneixement, poder anar d'un vincle a l'altre i per tant hem abandonat, no hem abandonat, però el ciberespai ens convida a abandonar aquesta estructura lineal. Doncs bé, quan ell ha vist tot això, hi ha un moment en què ell sent, tenia aquí alguna cita d'això que us estic dient, sent una mena d'impotència com a narrador acostumat, suposo, a la linearitat, doncs sent una mena de desesperació. I diu, i aquesta és la cita, empieza aquí mi desesperación de escritor. Todo lenguaje es un alfabeto de símbolos cuyo ejercicio supone un pasado que los interlocutores comparten. ¿Cómo transmitir a los otros el infinito alef que mi temerosa memoria apenas abarca? És a dir, ja veiem aquí aquesta desesperació de com puc jo traslladar un món com aquest a un llenguatge narratiu. En efecte, enumerar un conjunt infinit i traduir-lo en un llenguatge lineal, una explosió de punts il·limitada, doncs se li fa impossible. Després ell ho intenta i com a gran narrador que és, ho aconsegueix. Diu, lo que vieron mis ojos fue simultáneo, lo que transcribiré sucesivo, porque el lenguaje lo es. Algo, sin embargo, recogeré y recull el següent. Vi las sombras oblicuas de unos helechos en el suelo de un hibernáculo. Vi tigres, émbolos, bisontes, marejadas y ejércitos. Vi todas las hormigas que hay en la tierra. Vi un astrolabio persa. Vi en un cajón del escritorio, y la letra me hizo temblar, cartas obscenas, increíbles, precisas, que Beatriz había dirigido a Carlos Argentino. Vi el alef desde todos los puntos, vi en el alef la tierra, y en la tierra otra vez el alef, y en el alef la tierra. Vi mi cara y mis vísceras, vi tu cara, i sentí vèrtigo i lloré. I dius, bé, fa una descripció extraordinària d'un món que actualment, en certa manera, tenim a l'abast, evidentment en un mode molt més prosaic, però hi ha una altra cosa curiosa. Quan ell surt al carrer, diu, llavors vaig sortir al carrer i en el metro, en la plaça de la Constitució, a tot arreu, totes les cares em sonaven. Tot el que veia em semblava haver-ho vist, ja no em sorprenia res. I aleshores diu, però més tard vaig oblidar i tot això, aquesta sensació es va difuminar. Clar, recorda molt a coses que ens estan passant, al nombre infinit de cares, de rostres, de coses que veiem avui dia a través de la pantalla, com després aquest món d'alguna manera deixa de sorprendre'ns, com la realitat i el món real deixa de sorprendre's. Una mena de dissolució dels temps de la vida, no? Exactament. I a més, i penso que hi ha un punt interessant, que és que d'això em fa un relat meravellós, però hi ha un moment en què aquest cosí
li diu, obre la porta del soterrani quan pensa que ja acaba l'experiència, quan ja ha vist l'Alev, i li diu, ¿qué, che, lo has visto en colores? I li diu, tarumba habrás quedado de verlo. I penses en l'adjectiu que utilitza, tarumba, dius, clar, associes aquest món que ara estem vivint a diari amb la demència d'alguna manera. Però què passa? Que ell l'ha vist una vegada i no el tornarà a veure i l'oblidarà. El cosí també el va veure una vegada i prou. Nosaltres, una cosa molt semblant al món que descriu, aquest punt que contiene tots els punts, l'estem veient cada dia, de vegades durant moltes hores, i no sé si, en fi, la demència ens amenaça. Segurament. Incorporeu-vos a la conversa, qui comença. Allà, sisplau. Bona tarda, gràcies. Primer, una resposta particular a la pregunta que fèieu al final. És inevitable tot això? Tot segurament no, alguna part sí. El que a mi m'ha inspirat respecte d'això és llegir, per exemple, La resistència íntima de Joan Maria Esquirol, que és un llibre petit i molt accessible, un filòsof, un llibre molt maco, i parla, per exemple, de resistir la tentació de l'actualitat. I com un punt, jo crec que a més la imatge de la tentació, abans que parlàveu de quines imatges, la imatge de la tentació és suggeridora. Tenim a la literatura exemples de tentacions ens donen més poder a canvi de... Tindríem el Faust o tindríem els evangelis, todo esto te daré si te arrodillas a mis pies, etc. O sigui que això seria el primer pas, sense això res. I després, clar, no tocava avui segurament, però això que porta una dinàmica autosostinguda hi ha tot un component econòmic molt important. O sigui, la xarxa és com és o Facebook és com és perquè algú fa que sigui com és. I fonamentalment això es fa així perquè guanyen molts cèntims i això és evident. Per tant, la resposta haurà de ser col·lectiva perquè l'economia també és col·lectiva. Llavors, el repte, abans parlàveu de la democràcia o de quin tipus de democràcia, segurament hauríem de mirar aquí. El Daniel Linerarity ha escrit un llibre molt maco sobre la democràcia en tiempos complejos, on explica molt millor els qués que els comos, que no els sabem, però per acabar, tot això que està passant, que s'està canviant la vida, no ha passat per cap Parlament, no ha passat per cap... O sigui, anuncien una revolució digital que ens canviarà la manera com vivim i per menys coses hi ha una llei, hi ha un debat democràtic, etc. I també tindríem que, per exemple, pensar la possibilitat que tot això que estigui passant sigui una tentació, per tant, obra de qui tenta, i que sigui profundament antidemocràtica o almenys al marge de la democràcia. I llavors què en fem col·lectivament? I l'última pregunta és si teniu una posició o no sobre l'humanisme digital que està sortint com un meme, una paraula a desenvolupar. Està començant, però si teniu una impressió de com podria anar o com tindria que anar. Gràcies. Bé, has dit moltes coses i primer, com que portem mascaretes, em pensava que estaves en un altre lloc, per això mirava cap allà. Jo, primer, molt interessant els intents de desconnexió de l'actualitat, perquè realment gairebé jo crec que hem d'inaugurar a nivell individual aquests períodes de neteja, jo de vegades els faig, on no t'assabentis absolutament de res. Penso que són importants. I després, pel que fa al tema de que això no ha passat per cap Parlament, és una cosa que a mi em té simplement molt sorpresa i sobretot em té molt sorpresa que de fet ara n'estem parlant, hi ha molts llibres que en parlen, però no en parlem gaire d'això. La fascinació que ha operat en nosaltres és tal
que hi ha una mena en fi, la resistència ha baixat molt la guàrdia en aquest aspecte, penso jo. I clar, no vindrà això d'altres instàncies que, com tu molt bé dius, hi guanyen molts diners i que estan manejant tot aquest assumpte. No sé, tu, Josep, què has de dir? Sí, hi ha moltes maneres d'entrar-hi amb aquestes qüestions que estàveu plantejant. És evident, a mi em sembla que l'univers digital planteja un problema, planteja greus dubtes sobre el futur de les democràcies, almenys amb els termes en què les hem entesos. Per què? Doncs, entre altres coses, perquè les democràcies han funcionat en un espai bastant determinat i concret, que és un espai del que se n'ha anomenat estats-nació, amb un període, a més, que era el del capitalisme industrial, que permetia una certa ordenació dels sistemes d'interessos que van fer possible aquest equilibri, democràcia, estat-nació, capitalisme industrial. Ara, esclar, ara ens trobem amb una mena d'estat, no sé com se n'hauria de dir, que està per sobre dels estats-nació, com es veu evidentment i com s'ha vist evidentment durant la pandèmia. Qui són els grans? La pandèmia no ha afectat a tothom, no. Ha afectat a tothom, menys amb els que d'alguna manera tenen la mà sobre tots aquests dispositius del que estem parlant, que van des d'això, des de l'espai digital que ha estat el lloc en el que ha viscut molta gent durant aquest temps, per tant, amb una capacitat d'influència molt més gran, va per la via també de la distribució, dels Amazons i de totes aquestes coses, i que han anat guanyant més poder, mentre els altres, quasi bé tothom en perdia, no? Per tant, en fi, des de molts punts de vista hi ha un problema, és a dir, hi ha raons per pensar que una certa forma d'autoritarisme postdemocràtic està en curs a partir de tot això. El que s'ha de veure és en què queden les batalles que hi pugui haver entre aquesta mena de poders universals i els grans poders forts que s'han constituït en alguns llocs, com el poder xinès, per posar un exemple. Realment és un tema que hi ha molt i que dona molt de sí a aquest tema que plantejàveu, i és una qüestió que serà una qüestió central, això no hi ha cap dubte, però que els estats-nació són petits al costat del que està, del poder d'això. Està provat, entre les coses, el que els costa fer-los pagar, no aconsegueixen ni fer-los pagar impostos, encara que siguin poquets. La meva pregunta va dirigida als dos, no? Una cosa que es dona una importància relativa és el predomini dels algoritmes sobre la decisió de l'home, no? Per exemple, tenim la típica censura de Facebook, que segons la paraula que poses t'arresten durant un mes, una setmana, un dia. Les pàgines de selecció de personal, que és una màquina la que decideix sobre la vida professional d'una persona, els posicionaments web i altres moltes coses que no sabem però que intuïm. Jo crec que això no és moral. Que una màquina, que un càlcul matemàtic, decideixi sobre les persones, no? Això és evident i cada cop diguem-ne va més, i és allò que he dit en algun moment, que recorda una idea que va anticipar Michel Foucault, que és que potser s'estava passant cap a unes societats que ja no eren societats disciplinàries en les que més o menys s'intentava col·locar a la gent en els llocs en el que podien ser més útils, diguem-ne, a la fàbrica, a la caserna, a l'escola, etc., el relat conegut de Foucault, sinó que estava entrant en una altra societat en la que el que potser ja s'estava era creant un medi del que en sortissin ciutadans formatejats que ja no posessin en qüestió unes quantes coses que el més elemental pensament crític les posa. Però, a més, lligat amb això, jo crec que hi ha una altra cosa molt important que la Imma ha tractat en diversos moments de la seva intervenció, que és la cosa de
el desdibuixament dels temps. És a dir, per mi, la singularitat de la vida humana és que, tal com l'havíem entès, cada cosa té els seus temps. Hi ha el temps d'escriure, que té uns temps i que cadascú sap els temps, cadascú fa el seu temps d'escriure. Hi ha els temps de l'amor, hi ha els temps d'estimar, que tenen uns temps i que no es poden fer de qualsevol manera si no es vol espatllar tot. Hi ha els temps del treball, hi ha els temps de la creació, hi ha els temps... Cada cosa té els seus temps i que cadascú se'ls fa una mica a la seva mida i al seu... Això, aquesta creació singular dels temps es difumina en una espècie de temps universal que es tradueix a la vegada, jo tinc la sensació, en una acceleració creixent. Totalment. I que possiblement, és a dir, jo crec que una possible, tu has comentat moral, no? Imagina't, però fins i tot una possible legislació, una possible regulació d'aquest món, està anant molt endarrerida perquè una regulació des d'un punt de vista ètic més, i per tant basada en un temps més humà, no s'està com arribant a temps. Jo crec que es fa tard constantment perquè la tecnologia està avançant molt abans i els algoritmes treballen d'una manera a uns ritmes i a unes velocitats que no tenen res a veure amb el nostre temps humà. Això d'una banda, hi ha una qüestió de temps, no? Una qüestió de temps que per legislar, per exemple, com funciona un estat per legislar i un Parlament i tot el que requereix, i ja ho veiem contínuament, la lentitud, per exemple, de la llei en general, i a la vegada això, en comparació a aquest món totalment desbocat, que va néixer sense lleis, que va néixer i que ha anat evolucionant com una mena de terra salvatge, doncs això ara fa la sensació que està sent molt difícil de frenar. És a dir, la qüestió de la temporalitat i del ritme és molt important. Hi ha una mena d'incomoditat en el pensament humanista, perquè a vegades hi ha una mica de por de ser considerat com antic, com reaccionari. Sí. És que per la raó que sigui... No ser capaç d'assumir el progrés, no? A més d'això que dius, d'aquestes pors, jo crec que hem estat molt submisos amb aquest tema, molt. Jo crec que, en part, és degut a això, a que la fascinació que ha provocat aquest entorn és enorme. Ells han sabut, el propi entorn és addictiu, és atractiu, ha fet tot el que calia fer perquè l'home passi a això, a estar tan pendent de les seves curiositats i de la velocitat amb tot, és a dir, ja no parlo només de tot el que hem parlat avui, quan estàs davant de la pantalla, de la manera també, com deies tu ara, d'Amazon, com ha afectat, imaginem com ha afectat això el tema de l'empresa i el tema del comerç i del petit comerç, que s'està absolutament escombrant. És a dir, no és possible que la gent, quan a Amazon fa 5 repartiments al dia i tu tens una cosa que l'has demanat a les 12 i te la porten a les 3, i a més és de la mida que volies, perquè volies una cistella que fes exactament 42 centímetres per 25, i que vagis després, perquè ets un resistent, a 50 botigues que no ho trobes, entre altres coses perquè hi ha unes restriccions físiques, lògiques i d'espai a les botigues, i també perquè de vegades passa que fa la sensació que la botiga tradicional està com en decadència i està com no demanant tot el producte perquè saben que la gent compra per internet, és a dir, una cosa alimenta l'altra, i ens estem carregant tot aquest món, tot aquest teixit i no fem res, és a dir, i dir com podem resistir, no comprant a determinades... Intentem fer aquestes coses, però clar, aquestes coses tindran un límit, no crec que siguin... I si no es fan, com ell diu, a nivell col·lectiu, és molt difícil individualment de pretendre que això tingui algun efecte. Ara em venia la paradoxa que en els anys 60 el correu anglès, que era una cosa excepcional, el correu anglès, arribava a fer 5 distribucions diàries. O sigui, tu podies enviar una carta al dematí per quedar a sopar amb una persona
i li arribava la carta i te la contestava. És curiós, i ho feia un servei públic. És maco això que dius, perquè, clar, el mateix que ha anat al món per aquest camí podia haver anat per l'altre, és a dir, de manera que, diguéssim, la tasca humana fos cada vegada més eficaç, més ràpida, però, vaja, no hem arribat a aquestes velocitats i crec que ara ja ho tenim una mica difícil. Ara, per resistir d'alguna manera, doncs sí, alguna cosa haurem de pensar. Hola, molt interessant. No creieu que s'està veient que potser el camí és equivocat? Perquè tot és com ens resistim a això i és com els que es volien resistir a la màquina de vapor fa uns anys, no? No seria més raonable que els intel·lectuals estiguéssiu més a dintre que no a fora, intentant portar això cap al camí que ens convé a tots? Perquè tothom ara està dient jo me'n surto d'aquí, jo me'n surto d'allà, jo no estic a les redes, a les xarxes. Però si no està la gent amb criteri, amb compassió, amb valors ètics, només queda la massa. I això sí que ens portarà a un camí que no ens agradaria a la majoria. Totalment d'acord. No, utilitzar-los els utilitzem. I per mi la qüestió, però és una qüestió que la pots plantejar però hi pots fer poc, per mi la qüestió és si estem davant d'una mutació antropomòrfica. És a dir, si el que estem davant és el pas per dir-ho d'una manera ràpida, de l'últim home al superhome, que sigui ja d'una altra mena i que potser estarà molt bé, però que serà ja d'una altra mena i que, per tant, se'ns fa difícil codificar-la i imaginar-la. És a dir, és evident, ho deia abans, el progrés tecnològic ha existit i durant molt temps el progrés tecnològic ha set en la modernitat. Precisament una de les coses que ens queixem ara que ha passat és que ha desaparegut l'horitzó de futur. Per tant, la idea política i moral de progrés. Ara el progrés tecnològic actual no posseeix una idea política i moral. Potser la construirà, però ara no la té. I què és el resultat d'aquest món? Quin és? Totes les visions que tenim del món que ve són distòpiques. Hi ha alguna sèrie a les teles, hi ha alguna sèrie que ens expliqui com serà el món que ve que no sigui distòpica? És curiós, és paradoxal, perquè més aviat sembla que haurien d'estar interessats en generar materials que prometessin la vida eterna. Doncs és molt paradoxal tota la situació. Sí, evidentment que s'ha d'intentar assumir i entrar i no donar, mira, ja hem perdut i ja ho deixarem córrer, com que, mira, ens morirem d'aquí 20 o 30 anys, doncs no, evidentment que no. Ja hi ha certs intents de regular una certa, o d'establir una certa ètica per part de les pròpies plataformes. El que passa és que d'entrada ja no t'ho creus gaire, però, per exemple, no sé, a les xarxes socials hi ha tots aquests cada cop més advertiments respecte a una mena de lliçons de moralina que la veritat és que, o sigui, fa la sensació que això, que la censura, diguéssim, que estan, per exemple, ara operant moltes xarxes socials, perquè una altra de les coses que ha possibilitat aquest món és que es veu tants horrors que són increïbles. És a dir, una persona que està fent de censor a Facebook o una persona que està fent de censor a Instagram o el que sigui, veu tals atrocitats que eren impensables fa temps i ara les podem veure perquè afloren. I aleshores, doncs, ara ve el dir això, tal, vull dir, vostè s'ha de comportar perquè no... Aleshores, clar, jo el que crec és que la solució tampoc ve per aquí. La solució no ve per aquí, sinó que estem davant també, com diu el Josep, d'una transformació molt més potent i a la qual, doncs, no sé si cap una resistència que no sigui d'entrada més decidida que la que tenim, perquè és molt poderós el que hi ha. O sigui, tu dius no desconnectar-te, sinó formar-ne part i intentar... Però com? Digues una idea
O sigui, de quines maneres, perquè això ja es fa, no? Vull dir, de fet, en general els que escrivim estem precisament molt dintre de... Estem dintre per una banda de l'actualitat, estem dintre a vegades per força, no? Perquè utilitzem sempre les tecnologies, etc. Però ja penso que hi ha prou una resistència tal com estan les coses. Jo penso que la ficció, la poesia, pràcticament hauria pogut desaparèixer en poc temps. I continua, no? Continua resistint, continua allà. El problema és que no té audiència suficient, no? Hola, bona tarda. Quan estaven explicant aquest futur d'aquesta cosa distròfica, no sé si hi ha comparació, però a la meva ment ha vingut una imatge d'aquella pel·lícula En nombre de la rosa, que es veu una biblioteca tancada, que ningú hi podia entrar, que era pecat, perquè allà hi havia tota una cosa d'informació. I dic, ara estem en el mateix moment, tenim una cosa fosca, aquella època es pot comparar, perquè ells van evolucionar, ni que allò sigui una fantasia, alguna cosa hi havia, i es va evolucionar. Aquest canvi que estava enfocant en Josep, que ens pot vindre, que no sabem com és, es podia imaginar en aquella època, la comparació, i en canvi som endavant, si no encara estaríem per dalt una muntanya i tots amb un sac a sobre. És perquè la pregunta si hi ha una certa comparació. Jo no sé com ho veus jo. A mi la primera cosa que se'm acut és que hi ha una diferència quantitativa i qualitativa brutal. Que això és una mica, si mirem la perspectiva de la humanitat, esclar, tot canvia a partir de la revolució científica del segle XVI i cap aquí, diguem-ne, tot canvia a partir d'aquell moment, perquè no oblidem que l'esperança de vida de la humanitat, per exemple, ha estat idèntica des de les primeres societats que coneixem, pràcticament fins al segle XIX, i que és primer amb la revolució científica i després amb la revolució industrial que es fa la primera gran acceleració. I ara estem amb una altra gran acceleració. Per tant, amb un trosset insignificant d'una espècie que fa, no sé si són 250.000 anys o no sé quants que està sobre la Terra, amb un trosset, res, de 300 anys, s'ha avançat en aquest sentit molt més que amb tota la resta de la humanitat. Per tant, la mutació és molt gran, però és que són mutacions, diguem-ne, d'abans progressiu, perquè els salts que van anar fent a la primera fase de la revolució científica eren molt petitets comparats amb els salts que s'estan fent, que ara, doncs, cada any canvien coses, no? Per tant, hem de ser conscients d'aquest marc, no? Que és això el que fa dubtar de si el que hi ha és una mutació de l'espècie, diguem-ne, no? I després que això que diu vostè de la biblioteca preservada, de la biblioteca secreta gairebé, clar, en principi seria l'altra cara i el pol opost del que passa ara, del que ara és la xarxa, que és el coneixement accessible a tothom, a tot i cadascú. Això en teoria, perquè després ja sabem que darrere d'això es corren corrents fosques, però seria una mica l'altra cara de la moneda. Molt bé, són les 8. Ah, perdó. No, perdó, cap problema. Gràcies. A Mirall Fosc, que has fet abans referència, Arcàngel i Blancanit ja planteja el Rooker el fet de que per on passa en aquell moment la xarxa en aquells capítols ja fa una transformació de la realitat per la filla, per part de la mare, per tot allò que pot ser amenaçador i pel que la justícia porta cap a l'altre cantó, cap al càstig de no poder veure. Això jo plantejaria, o podria plantejar, que ja no és una qüestió que siguin aquests capítols, sinó que és genèrica de tot el ciberespai, tota la xarxa.
Després hi ha un conte d'Isaac Asimov en el qual el planeta, l'ésser humà, la humanitat, passa a ser coordinat per un aparell, un ordinador global que ho ocupa tot, però tot ho fa bé. Però arriba un moment en el qual els científics comencen a veure que estan passant coses que no són del tot positives per l'ordinador, d'entrada, i també per la humanitat. Li pregunten, com saps, doncs, què li passa, què li cal, què necessita, i aleshores ell contesta que el que vol és morir, que és el títol del conte. I sobre el tema de morir i dels algoritmes, hi ha una cosa que també s'ha apuntat, però que no es fa, però que es podria fer mentre, i aquí ens posarem poètics, esperem anar a l'altre cantó o esperem que ells ens contestin. Però ara torno també de Black Mirror. Al final és la construcció d'un cos, però la prèvia, que és la recollida de tot el que nosaltres hem deixat a tot arreu, tot el que estem deixant a la realitat i a la hiperrealitat fragmentada i recollida, es podria retornar a les persones que ens estimen o que s'han quedat allà, i en aquell moment en què ella comença a parlar amb el seu home, doncs la humanitat també podria ser una mica més feliç. Hi ha algun, està prohibit de moment, hi ha algun hacker que ho està intentant i que està mirant com tantes coses, però està també en aquest ciberespai en marxa. No només la literatura, no només l'art, sinó totes les persones estem allà, totes, tota la història de la humanitat. La qüestió, com en qualsevol canvi, seria com aconseguir les parts, com tu dius, alguns capítols, aquest capítol concretament de Black Mirror, les parts positives d'això, sense perdre almenys el millor del que ha estat el nostre tarannà humà, no? Trobar aquest equilibri, no es tracta de ser aquí un ludita o un antiludita, no, trobar aquest equilibri. Això. Molt bé, ho deixem amb aquest punt d'una mica de futur, d'optimisme. Sí, exacte, l'optimisme pel final. Moltes gràcies, Imma. Moltes gràcies a tots vosaltres.